a un EIDMEN IDECAT certificat? Tan s'has descargat el IDECAT per primer cop e ara te lo cau instal·lar? Com a se ja l'hauies e no sabes s'ha un e instal·lat, aquí ho t'ha que explicar. Se vies de descargar el fitxer e lo cerques ara en t'instal·lar-lo, lo traparàs en dossier que hagis determinat en ton equip en tas descargues, dam en nom, IDECAT, cert.p12 o IDECAT, cert.pfx. Un cop instal·lat en repositori de Windows, hauràs el certificat en Google Chrome e Microsoft Edge. En ta visualitzar-lo en Google Chrome, prem sus els tres puntets del menú, configuració, privadesa, seguretat, seguretat, gestionar certificadi e selecciona el IDECAT damb el ton nom. En Microsoft Edge, prem sus els tres puntets del menú, configuració, privadesa, cerca servicis, seguretat, administrar certificadi e selecciona el IDECAT damb el ton nom. Per defecte, el IDECAT no s'instal·la en Firefox. Se lo vos aué en aquest navegador, te cau importar el fitxer. En TAEC, accedís al menú Ajustaments, Privadesa Seguretat, Vell Certificadi e selecciona Importar. Un cop se d'obris que era assistent, en TAERA Instal·lació, has de cercar el fitxer P12 o PFX que has descarregat.